L'accés a combustibles i tecnologies nets per a cuinar ha millorat del 64% al 2015 al 74% al 2023. Però encara deixa 1.800 milions de persones sense accés, principalment dones i nenes, que dediquen molt de temps a recollir combustible i cuinar amb fogons ineficients, amb efectes sobre la seva salut i oportunitats. La pobresa energètica afecta més les dones que els homes. A Catalunya, el 20,6% de les dones pateixen pobresa energètica, comparat amb el 17,5% dels homes, i reporten pitjor estat de salut. La bretxa salarial i la limitada participació femenina en la presa de decisions energètiques agreugen la desigualtat. La proporció d'energia renovable al consum mundial ha passat del 15,6% al 2015 al 17,9% al 2022. Tot i això, la manca de dades en perspectiva de gènere dificulta dissenyar polítiques justes i empoderar les dones en la transició energètica.